Amb l'implant coclear es comença a sentir des del mateix moment en què s'activa. En aquell moment es comença a captar el soroll i el pacient comença a sentir sobretot sorolls. N'hi ha alguns que ja de bones a primeres poden començar a entendre paraules, però no tothom és igual. Per la qual cosa cal pensar i ser molt prudent a l'hora de tenir les expectatives en el moment de la connexió. Llavors, a partir d'aquest moment es comencen a sentir sorolls i a mesura que es va agafant experiència amb l'implant, cada vegada s'entenen una miqueta més bé les paraules i es reconeixen més bé els sons i les fonts sonores. Llavors el que s'ha de fer és començar un procés de rehabilitació, perquè amb l'implant coclear el son no és natural. Els sons més forts i els més fluixos es comprimeixen d'alguna manera perquè el pacient els pugui sentir, però això fa que perdin capacitat de ser distingits. Com que el so és artificial i hi ha una lleugera distorsió respecte al que sentim amb l'orella natural, això fa que hi hagi unes dificultats de discriminació que convé que es treballin.